animals, és a dir, en aquest grup tenim el pa, tenim les galetes i tenim el cereal. Dimarts 11 d'octubre, els alumnes de primer cicle del Soleil van participar d'uns tallers sobre alimentació saludable oferts per l'àrea de salut de la Diputació de Barcelona a través de l'educadora social de l'Ajuntament. Els tallers, emmarcats sota el projecte de Ciència Divertida i duts a terme per l'empresa FunBrain, van tenir per objectiu millorar la cohesió de l'educació científica dels alumnes, en funció de la seva edat, entendre la importància d'una bona dieta en el nostre desenvolupament personal seleccionant els millors aliments d'una bona dieta i donant importància als hàbits d'higiene, el descans i l'exercici físic. Tot desenvolupat d'una manera divertida i participativa on els alumnes van poder gaudir jugant. Comencem explicant el que seria l'esmorzar perfecte, que seria aquest que tingués de tot, no? Perquè vinguin pues, al col·legi amb tota l'energia. Després fem una mica un exemple amb aquests aliments i aminadures i tot això que els agrada tant, i fem un experiment molt vistós que els agrada molt i quin efecte té en l'estómac, no? I com no ens dona la suficient energia. I per acabar fem una classificació d'aliments i les racions que s'han de menjar al dia per tenir una dieta equilibrada. Normalment, en aquests que són envasats, tenen més sucre. Vale? I si fem la comparativa, hi ha alguns d'aquests que són en bric, que tenen el mateix sucre que la Coca-Cola. Sabíeu això? Sí, sí. Ens hem de fixar, hi ha alguns que tenen molt de sucre. Vale? Si és natural, millor. Si no, bueno, també estaria bé. Vale? Un dels punts forts és aquesta part de joc, no? de divertir-se, que és bàsica també. No? Sí, clar, el projecte el que té d'interessant és el tema aquest de combinar ciència divertida, no? Que seria pues, això, tots aquests coneixements que a vegades semblen pues, que són més avorrits, no? Però al final els alumnes els agraden i d'una manera així els agraden encara més. En realitat ells tenen interès, el que se'ls ha de fer pues, d'una manera més pràctica i visual. No? Total, que a l'estómac de l'Izan, eh? Quin color té? Com un vermell, no? Sí. Té un vermell d'energia, eh? Té tot el que un bon esmorzar de tenir, esmorzar saludable, energia per tot el dia, eh? Què ha passat? En caminant s'han trobat una tenda de xutxes. Una tenda d'aquestes xutxes, aquestes, com li deia la teva mare? Guarrades, aquestes guarrades, eh? I ha dit, ell ha dit, vinga, va, sisplau, comprem unes xutxes, va. I què ha passat al final? Sí, sí. Que se les ha comprat. Què ha passat? Que a l'hora del pati, l'Ethan, en comptes de menjar-se el seu entrepà de formatge i el seu suc de taronja, què ha fet? S'ha menjat les xutxes. S'ha menjat les xutxes. I voleu veure què ha passat quan s'ha menjat les xutxes? S'ha quedat el seu estómac d'un color que era... és molt agradable, no? Aquest color per l'estómac, imagineu-vos. El seu estómac, l'estómac de l'Ethan, està buit? No. No està buit, eh? Hi ha menjar. Però té energia? Té color vermell energia, això? No. No, vale? Aleshores, què passarà? L'Ethan ja no menjarà res més. Aleshores, què passarà? Què serà? A l'hora del pati, doncs així, mig dormit, perquè no tindrà l'energia suficient, però tampoc menjarà res perquè té la panxa plena, vale? I això és el que passa amb aquest tipus d'aliments, els aliments buits. I quins són els consells més importants que han de saber els nanos i també els pares? Doncs els consells així més importants seria el dels 5 àpats al dia, no? Que a vegades ens saltem algun dels àpats, el dels esmorzar també molt important, el de llet, cereals i fruita, i també la qüestió de l'aigua, de fer esport i d'activitat física, no? Això seria una mica... És el mateix quan són tan petits que quan és una persona adulta? També és, no hi ha variacions de... Sí, clar, quan és una persona adulta, en principi n'hi hauria doncs, el tema aquest dels grup energètic, es reduiria una mica i es menjarien més fruites i verdures. Però bueno, en aquesta edat sí que necessiten bastant d'aport d'hidrats de carboni. Però més o menys com heu vist els nanos? Pues els nanos jo penso que s'ho han passat molt bé, que els agrada molt, que riuen molt, que poden fer preguntes, que tenen un espai per poder comunicar-se i poder explicar les seves històries i penso que ho gaudeixen molt per d'aprendre. He après doncs, una mica dels aliments i també he après com és un esmorzar saludable. I com és, per exemple? Doncs llet, cereals i fruita.
I els consells que t'ha donat la tallerista, tu els fas? Bueno, a vegades no me'ls sabia molt i no els feia massa, però ara els intentaré fer més. A mi m'agrada molt el tema de l'alimentació, m'agrada molt menjar. T'agrada molt menjar? Sí. Però menges bé o menges malament? Menjo bé. Què menges, per exemple? A veure. A vegades menjo carn, verdures, sopa, diferents coses. És molt interessant perquè hi ha persones que només els agraden els greixos i que també és important menjar de tot, que si no menges de tot, doncs mors. Què em podries dir de la piràmide aquesta que us han ensenyat? Doncs que és molt important i doncs que també t'ensenyen el que has de menjar. I mira, també t'ensenyen a classificar el menjar entre on han d'estar. O sigui, llet com els lactis, la carn a les proteïnes i la pasta, hidrats de carboni. Sí senyor, molt bé. I què has après més d'aquest taller? Doncs que abans a mi jo no menjava tan bé i doncs que a mi no m'agradaven les verdures i que només m'agradava menjar patates i tot d'això. Malament, eh? Ja, ja. I mira, doncs que s'ha de menjar de tot. Una altra volta, aixecarem el rumbo dels braços, el juntem, es posem a la panxa, fem una reverència a samurais i fem fort.